Parlant de brots verds, un dels sectors que més hi estan contribuint és el turístic, que es consolida com un dels motors de l'economia espanyola. Així ho indiquen les xifres de visitants de l'any 2013, que converteixen Espanya en el tercer país amb més turisme de tot el món, i Catalunya com la comunitat autònoma més visitada. I en diferència, les xifres de visitants ja superen les d'abans de la crisi. Espanya va ser el tercer país del món que va rebre més turistes durant el 2013, ocupant el lloc de la Xina i només per darrere de França i els Estats Units. Hi van arribar més de 60 milions de turistes estrangers, és a dir, un 5,6% més que l'any anterior. Així es va superar la xifra rècord de turistes de 2007, quan 59 milions d'estrangers van visitar l'estat espanyol. D'aquests, un de cada 4 van triar com a destí Catalunya. Aquí van venir, doncs, més de 15 milions de turistes estrangers, un 8% més que el 2012. Encara creix més la despesa que fan, un 14%. No volem competir en una contínua carrera d'increment de nombre de turistes, sinó que la nostra aposta, que l'estem guanyant, és en la d'incrementar encara molt més la despesa, els ingressos ocasionats pel turisme que ens visita. Els turistes que més visiten Catalunya són els francesos, amb 4 milions de visitants, seguits d'anglesos, alemanys, italians i russos, que gairebé ja arriben al milió de turistes, seguits de molt a prop per països asiàtics. De fet, tant Rússia com Àsia són les procedències d'on més ha augmentat el turisme. D'altra banda, el port es converteix en una entrada a la ciutat cada vegada més atractiva. El 2013 ha igualat la xifra rècord de fa 2 anys, amb 2,6 milions de creueristes. La nota negativa és el turisme interior, el més afectat per la crisi. Entre gener i agost, el turisme de la resta de l'Estat ha baixat un 8%, una xifra similar en altres comunitats. Amb aquestes dades a la mà, avui volem anar una mica més enllà per acabar de completar el mapa del turisme aquí i al món. Qui viatja, què ens motiva a fer-ho, en definitiva, fer una radiografia al sector. Per això ens acompanya aquesta nit Gemma Cànovas, catedràtica de Geografia i directora d'Investigació de l'Escola de Turisme de la Universitat Autònoma de Barcelona. Senyora Cànovas, què tal? Bona nit. Bona nit. I moltes gràcies per venir a les notícies de l'Esteu. Primer de tot, aquí hem de considerar de debò un turista. Com el definim? Bueno, és una definició estàndard de l'Organització Mundial del Turisme. És aquella persona que pernocta, és a dir, dorm almenys una nit fora del seu domicili habitual. Això és el turista. És una persona que dorm una nit fora del seu domicili habitual. Quantes persones fan això al món? Doncs, home, al món aproximadament uns 1.000 milions de turistes. És a dir, que realment és una xifra important. Podríem dir que el 33% de la població mundial fa aquesta activitat de turisme. Molt interessant, el 33%. És a dir, un terç. No és molt, Vull dir, podríem arribar a més si tenim en compte que el 25% de la població mundial està en els països desenvolupats. Aquests són fonamentalment els que tenen capacitat per fer turisme. Tot i la crisi mundial? Tot i la crisi mundial, això és curiós, és a dir, les societats avançades són societats que, efectivament, podríem dir que ja no poden prescindir d'aquesta activitat de lleure. El turisme és una activitat de lleure i se situa en el moment en què una societat té capacitat adquisitiva, llavors comença a fer activitat turística. Això ho veiem en els països desenvolupats i en els països en vies de desenvolupament. És el cas de la Xina. Xina és un país que s'ha incorporat al mercat turístic de forma molt recent. Però, clar, 1.300 milions de població xinesa, doncs, evidentment, només que un 1% facin activitat turística, doncs es nota i molt. Aquest és un element clau per veure el nivell de desenvolupament dels territoris dels països, si tenen capacitat per fer activitat turística. En tot cas, els rics, que continuen sent rics o que continuen tenint possibilitats de sortir, no deixen de fer-ho, no hi renuncien. No. De fet, el turisme sempre es caracteritza per el fet que els rics fan turisme a aquells llocs on és difícil arribar. Per exemple, viatges a l'Antàrtida, viatges emblemàtics, i després aquests llocs, aquests espais, es comencen a popularitzar. El kit de l'activitat turística és que la popularització d'aquests espais permet que la classe mitjana vagi entrant
amb aquests circuits turístics. Els rics obren el camí, per entendre'ns, no? Sí. Quins són els països del món, els ciutadans dels quals fan més turisme, en xifres absolutes i també en xifres relatives? Sí, el rànquing estàndard, i de fet això és una de les notícies que avui sortia a la premsa, el rànquing estàndard és primer França. França és el principal país del món, com si diguéssim, de visita turística. Emissor de turisme. Emissor i també receptor, i després venen els Estats Units, en tercer lloc està Espanya i en quart lloc està la Xina. Però coincideix en aquest cas amb els països emissors de turisme? És a dir, quins són els ciutadans del món que fan més turisme? Quin país del món fa més turisme a altres llocs? Els que tenen més capacitat són els americans. Els Estats Units és el gran emissor de turistes. Per això és molt important aquest mercat turístic dels americans, perquè realment són molt potents, viatgen arreu del món. Els xinesos cada vegada més? Els xinesos cada vegada més. En números absoluts, m'imagino. En números absoluts. Els russos s'han incorporat amb molta força i també és una qüestió de que la potència de població russa és molt important i, per tant, realment s'han incorporat molt recentment, però amb molta força, perquè hi ha una classe alta, elevada, però també hi ha una classe mitjana molt enriquida, que és la que està començant a sortir d'una manera molt important. He vist que proporcionalment els andorrans fan molt turisme, no? Perquè a més si consideres turisme, allò que dèiem de sortir per noctar una nit fora, doncs és fàcil, no? És fàcil, sí. Els francesos també són molt habituats al turisme, però França té una característica. Té turisme receptor, però també és un gran emissor de turistes. Els alemanys també, com a població rica, els anglesos, evidentment, aquest és un mercat que coneixem molt bé perquè hem recuperat aquest mercat anglès, que amb la crisi havia deixat de venir a Espanya i en aquests moments torna a venir com un mercat important. Un terç de ciutadans del món es mouen, fan turisme, visiten altres països o altres llocs. Quants dies de turisme es fan de mitjana? S'ha fet un càlcul d'això, global? Clar, és difícil, no? Perquè si vostè pensa, un americà, per exemple, quan es desplaça a Europa, es desplaça per 15 dies com a mínim, entre el trajecte d'anar i tornar. La mitjana en el nostre país de dies, com si diguéssim, de turisme a Espanya, són aproximadament entre 4 dies i mig. Però la mitjana a nivell mundial es situaria aproximadament entre uns 6 dies de desplaçament. Després hi ha els japonesos, que en 4 dies coneixen Europa, no? O aquesta és la fama que tenen, si més no, no? Els japonesos és un mercat molt interessant. Quan venen a Europa, ens imaginem on està Japó, i per tant el salt que han de fer, quan venen a Europa, aprofiten per visitar Europa. Clar, per ells Europa és el país, és el territori, no és el país emblemàtic del turisme. Per tant, fan el gran tour que se'n diu. Començarien per París, Londres, Roma, Madrid, Barcelona, totes les ciutats italianes, etc. És a dir, que sí, realment els japonesos són un mercat emissor molt potent. Suposo que també hi deu estudis sobre què mou el turista a fer turisme, perquè, clar, et pot moure el desig de descansar, per exemple, i això és una mena de turisme, et pot moure el desig de conèixer nous llocs que no hi has estat mai, la diversió, la festa, també ho és. Proporcionalment, quines són les menes de turisme preponderants en el món? Els dos grans paquets que podríem dir que mouen el turista són el turisme cultural i el turisme de negocis. És a dir, aquella persona que per algun motiu de negocis va a una ciutat i després repeteix aquella ciutat que realment li ha agradat. Per això és molt important tenir una bona capacitat d'activitat turística vinculada als negocis. Però cada vegada més els europeus, que són els que més es mouen, això s'ha de dir sempre, l'element clau és el turisme cultural. Per això Barcelona és una ciutat que va cada vegada creixent amb aquesta activitat turística perquè dona un ampli ventall de producte turístic. Turista de diversió, turisme cultural, turisme familiar,
shopping, que també és un element molt important per a aquests nous turistes com els xinesos, els russos, etc. I el de negocis, no? I el de negocis. Què és més habitual, el turisme interior o el turisme exterior? M'imagino que l'interior, no? Arreu del món, penso, els ciutadans de cada país on es mouen més és dins del seu propi país, o no? No ben bé. Els francesos, per exemple, França té un gran producte de turisme interior perquè ha sapigut molt bé crear producte en el seu propi país, però, per exemple, els americans es mouen molt cap a l'exterior, coneixen el seu país i es mouen molt cap a l'exterior. Què ens interessa als països receptors de turistes? Evidentment, ens interessa el turisme que ve a visitar-nos, però també a la vegada promocionar que que la nostra població tingui capacitat per sortir, per conèixer nous territoris. Sí, que si no, no hi ha dret. Exacte. Els turistes solen anar a una sola destinació o aprofiten per veure i pernoctar a llocs diferents? Suposo que en això també hi deu haver moltes modalitats, no? Des de la ruta fins a estar-se en una ciutat determinada i des d'allà anar fent excursions. M'imagino que hi deu haver molts models diferents, no? Quan parlem de turistes hem de dir que hi ha molts turistes, el ventall dels turistes és molt ampli, no? Els joves, per exemple, doncs aquests aprofiten el seu viatge i van a veure moltes coses. Primer perquè aprofiten al màxim l'activitat. Les persones de mitjana edat són més reposades, lògicament, i per tant, quan arriben a un lloc, el que volen és veure aquella ciutat en profunditat. Potser es desplaçaran a una ciutat propera. Si tu vas a Brussel·les, doncs, evidentment, aniràs a veure Bruges i Gant. En canvi, doncs, podríem dir que el mercat turístic sempre dissenya rutes, de manera que el turista pugui estar el màxim de dies possibles en aquell lloc, perquè en el moment que està en aquell lloc és un consumidor de productes d'aquell lloc, d'aquell territori. Suposo que tot això també determina els tipus d'allotjaments, no? El turisme d'hotel, de càmping, d'apartament. Ara hi ha fins i tot noves modalitats, com l'intercanvi de cases o d'apartaments. Sí. De fet, podríem dir al turista familiar, doncs, si vol estalviar-se diners, doncs llogarà un apartament, fins i tot a les grans ciutats, o un càmping, o uns bungalows, etc. En canvi, el turista que va a la ciutat, normalment, doncs sí, si és jove també busca un allotjament més barat, però el model hoteler és un dels models que, continua sent clau en qualsevol producte turístic. Avancem una mica més. Hi ha un perfil de turista, persona sola, en parella, famílies, grups de joves? Segurament, això ho hauríem d'estudiar bé, però segurament el 50% de les persones que fan turisme solen anar acompanyades. És difícil, el turista sol, perquè és una experiència que sempre ens agrada compartir. I per tant, doncs, això és així. El 50% de les persones solen anar acompanyades. Parella, amics, etc. Un amic, etc. El turisme familiar està creixent molt perquè realment també el model d'allotjament s'està adaptant a aquest turisme familiar. Habitacions més grans, més facilitats per als nanos, etc. Per tant, està creixent aquest model de turisme familiar. Tanquem ja l'entrevista. Quants diners mou arreu del món el turisme? Se sap? Hi ha alguna xifra, encara que sigui aproximada? Jo diria que molt. Això segur, no? Jo diria que molt, perquè el turista consumeix on està i realment... Per això és tan important per als països que avui sortir a la llista estan dels primers en la llista de receptors de turisme, no? En el nostre país, per exemple, està al voltant de l'11 al 12% del producte interior brut. Això és molt important, realment és un volum molt important. No sé si hi ha altres sectors amb tant pes. El turista és un generador de consum de producte. Ha de pernoctar, ha de menjar,
s'emporta sempre un record, alguna cosa que compra, li agrada visitar, per tant, museus, etc etc. Per tant, tot això genera una despesa molt important que, a més, va a molts sectors, no només a la restauració, com s'ha dit habitualment. Gemma Cànovas, catedràtica de Geografia, directora d'investigació de l'Escola de Turisme de l'Autònoma de Barcelona. Li agraeixo molt que hagi estat aquesta nit amb nosaltres per parlar en profunditat sobre el turisme avui, que és una de les notícies del dia. Gràcies, bona nit i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres.